Quan la nit cau, el món es transforma. Les ombres es mouen, els vells secrets desperten i les històries que creies oblidades tornen a respirar. Això és Llegendes de mitjanit. Un viatge a través dels mites, les rondalles i els misteris més antics de casa nostra. Si vols seguir descobrint aquestes històries, deixa que la nit et guiï. Subscriu-te al canal i acompanya'ns en aquest camí de foscor i memòria. Respira fons, apaga els llums i deixa que la nit et parli. Avui us contaré la llegenda d'Otger Cataló i els 9 barons de la fama. Hi ha un temps, perdut en la memòria de les roques, on el Pirineu no era només una frontera, sinó un santuari. Diuen que fa moltíssims anys, quan la història s'escrivia amb ferro i foc, un gran silenci va caure sobre les valls. L'invasor havia arribat com una tempesta fosca i de tota la resistència només en quedava un batec. Aquest batec era un home, Otger Cataló. Imagina les muntanyes de Montgrony, altes, severes, cobertes d'una neu que semblava eterna. Allà, en una balma amagada on només arribaven les àguiles, Otger va trobar el seu refugi. Estava ferit. El seu cos portava les marques de 1000 batalles perdudes i el seu esperit estava cansat, pesat com el granit. Però la soledat d'Otger no era buida. Al seu costat, fidel com la pròpia ombra, hi havia el seu gos, un llebrer de mirada profunda i lleialtat antiga. Durant llargs mesos d'hivern, mentre el vent udolava fora, dins la cova hi havia un ritual de vida. El gos, amb una tendresa infinita, llepava les ferides del seu amo, netejant-les amb paciència dia rere dia, nit rere nit. No hi havia paraules, només el vincle silenciós entre l'home i la bèstia. I la muntanya, agraïda per la valentia del guerrer, també el cuidava. Les cérvoles i les cabres salvatges s'acostaven tímidament a l'entrada de la cova, oferint la seva llet, com si sabessin que aquell home era l'última esperança de la terra. Otger s'alimentava de fruits silvestres, de mel i d'aigua pura del desglaç, recuperant lentament la força dels seus braços i la claredat de la seva ment. El temps va passar, lent com el moviment de les glaceres, fins que un matí de primavera, quan l'aire ja feia olor de ginesta i terra molla, Otger va saber que havia arribat l'hora. Es va posar dret, mirant l'horitzó infinit de cims i valls. Va agafar el seu corn de guerra, una banya polida pel temps, i la va portar als llavis. Va tancar els ulls i va bufar. El so no va ser un crit agut, sinó un bramul profund, greu, que va ressonar per les parets de pedra, baixant pels torrents, travessant boscos de pi negre i arribant a les cases pairals més llunyanes. El gos, entenent el missatge del seu amo, va sortir disparat muntanya avall. Corria més ràpid que el vent de tramuntana, creuant rius i carenes, portant la crida als cors valents que encara quedaven. I un a un, com estrelles que s'encenen en la foscor, van anar arribant.
Van pujar a la muntanya sagrada, 9 homes, 9 senyors de llinatges antics. Va arribar Guerau d'Alemany, amb pas ferm. El va seguir Bernat d'Anglesola, silenciós i noble. Després, Galceran de Cervelló i Galceran de Cervera, amb les capes mogudes per la brisa. Va aparèixer Bernat de Pinós, fill de les alçades, i Hug de Mataplana, senyor de les Valls Verdes. Guillem de Canet va pujar des de les terres baixes i finalment van completar el cercle Galceran de Ribelles i Roger d'Erill. Allà dalt, davant de l'ermita de la Mare de Déu de Montgrony, sota un cel immensament blau, es va fer el silenci més absolut. No es sentia res, ni ocells, ni vent. Només la respiració de 10 homes i un gos. Otger Cataló va desenveinar la seva espasa i els 9 barons van fer el mateix. El metall va brillar sota el sol. Van unir les puntes de les seves armes en un punt central i van fer un jurament solemne. Mentre quedi una sola pedra en aquestes muntanyes, nosaltres serem el seu escut. Diuen que aquell dia va néixer alguna cosa més que una aliança. Va néixer una identitat. Quan Otger finalment va descansar, anys més tard, havent complert el seu deure, els barons van voler honrar la memòria d'aquells dies a la cova. No van triar lleons ni àguiles per als seus escuts. Van triar la figura del gos. El gos fidel, amb un collar d'or corrent lliure. Símbol de la lleialtat que cura. Símbol de la terra que mai no abandona els seus fills. I avui, si puges a Montgrony i tanques els ulls, encara pots sentir la pau d'aquell lloc. La mateixa pau que va vetllar el son d'Otger i els 9 barons, i que ara vetlla el teu.